Aquest any el Coplejant us ha informat de tot allò que és notícia al món immens de la sardana i la copla i ara us en fem el Destacats 2020. Aquest any hi ha hagut 89 estrenes i s'han presentat 16 novetats discogràfiques, de les quals en destaca aquesta, Reptes extrems de Conrad Rafart, perquè hi ha les 12 obligades a tenora més difícils d'interpretar, però si aquest any destaca per alguna cosa és per la pandèmia del coronavirus. Aquest any, però, també destaca per les coses que venen a continuació. El president de la Confederació, Joaquim Rucabado, deixa el càrrec. El seu substitut serà el fins ara vicepresident Xavier Tresserra, segons s'ha decidit a la Junta General. Obté el Premi Popular La Sardana de l'any 2019 l'obra 25 anys màgics de Lluís Alcalà. Una de les coses que van dir a la defensa és que van valorar molt que cada vegada hi ha més intèrprets que fan un doctorat, en el sentit que tenen moltes preguntes, no? I no troben resposta. Instrument nou, canyes d'en Gispert i un nou projecte. I, evidentment, aquest 2020 ha sigut any també d'efemèrides. Fèlix Martínez de Comín, Eduard Toldrà i també l'Avi Xaxu. Aquests són els Destacats 2020 i recorda, segueix-te informant a través del Coplejant.